L'onzena edició del Fine Art Igualada ha batut el rècord d'assistència amb més de 40.000 visitants en els 24 dies que ha durat aquesta mostra. Els visitants de fora han representat més d'un 55% del total, una mostra de la consolidació del circuit com un dels referents actuals en fotografia. Visitants que venen sobretot d'arreu de Catalunya, però també d'altres zones de l'estat espanyol com Madrid, Andalusia, Galícia, el País Valencià o Aragó, i fins i tot s'hi ha pogut veure a Igualada persones que venien de França i Argentina. El Fine Art Igualada comptava enguany amb un total de 49 exposicions de fotògrafs d'arreu del món, entre ells de Japó, República Txeca, Sibèria, Rússia, Argentina, Alemanya o Algèria, però també de punts de l'estat com d'Astúries, Madrid, Andalusia, Castella-La Manxa i, per descomptat, de Catalunya. Més de 1.000 imatges repartides per una vintena d'espais singulars de la capital de l'Anoia. D'entre els 20 espais expositius, els més visitats han estat el Museu de la Pell, que acollia 9 de les exposicions, l'Escorxador, on hi havia 6 d'individuals, i les 11 escoles de fotografia i imatge, així com l'Adoberia Vella i també la Teneria. L'esdeveniment organitzat per l'Ajuntament d'Igualada i l'Agrupació Fotogràfica de renom a Catalunya i pioner a nivell nacional en el sector s'ha celebrat del 24 de febrer al 19 de març a Igualada, reunint més de 1.000 fotografies en una vintena de sales, una edició que consolida el reconeixement internacional d'aquest esdeveniment i no només recupera el creixement previ a les edicions amb restriccions per la Covid-19, sinó que ha batut el rècord de visitants de les 10 edicions anteriors.